Teatre Museu Dalí i Triangle de Linyà. El conjunt del Teatre Museu, amb la cúpula i la torre Galatea, amb la seva façana decorada amb maniquins, ous i pans de crostó, és la icona més emblemàtica del paisatge urbà de Figueres. L'edifici es considera en si mateix l'objecte surrealista més gran del món, però alhora alberga en el seu interior moltes obres mestres de Salvador Dalí. El Teatre Museu, construït sobre les restes de l'antic teatre de Figueres, va ser concebut i planificat pel mateix Dalí com el seu gran projecte personal. El seu fons de pintura permet fer un recorregut artístic des dels inicis del pintor, la Venus que somriu o Porta Alguer. Tot i així, el museu recull per sobre de tot l'explosió del surrealisme amb obres tan emblemàtiques com Espectre del Sexapel, Leda Atòmica, La Panera de Pa o Galatea de les Esferes. També cal destacar un conjunt d'obres que Dalí va crear pensades per al seu museu, com la Sala Mae West, la Sala Palau del Vent, el Cadillac plujós o la pintura Gala nua mirant al mar, que a 18 metres apareix la figura del president Lincoln. El 1988 s'afegeix l'espai expositiu de la Sala de les Lògies, que mostra l'obra tardana de Salvador Dalí, basada en l'experimentació científica i en l'estudi de clàssics de la pintura. El Teatre Museu Dalí de Figueres forma, juntament amb el Castell Gala Dalí de Púbol i la Casa Museu Salvador Dalí de Portlligat, el Triangle de Linyà empordanès que permet endinsar-se en la vida i obra d'un dels pintors més internacionals que ha tingut Catalunya.